Fa 3 anys de la bretolada que va trencar la creu del terme del monestir de Sant Cugat. A finals del 2022 es van finalitzar els treballs de restauració i des de llavors la creu està esperant els magatzems del centre de restauració de més mobles de Catalunya. Els experts van recomanar la seva instal·lació en un espai més protegit, però el desig de l'Ajuntament era que la creu tornés al seu emplaçament de la llotgeta del monestir. La decisió final va recaure en mans de la Generalitat, que va recomanar que si s'instal·lava a l'exterior ho fes amb una tanca perimetral. Ara, responent a una pregunta de Sant Cugat en Comú Podem, al darrer ple municipal, la regidora de Cultura i Esports, Núria Escamilla, ha afirmat que la creu no s'ha instal·lat encara per una manca de partida pressupostària. Està restaurada ja la creu. Ara ens falta, diguem, per tornar a recol·locar a lloc, s'ha de fer una tanca perimetral, perquè la Generalitat ens indica doncs, que ja ha tingut un desperfecte, doncs almenys una tanca que faci dissuasori a l'entrar. I això ha d'anar acompanyat d'una partida pressupostària. Bé, la partida pressupostària ara mateix no la tenim, la buscarem i entenem que el pressupost no és immòbil, per tant, doncs esperem que puguem tenir una partida doncs, abans de final d'any i si no ens haurem d'esperar el 2025. La creu del terme del monestir estava ubicada originalment a una era de Camp Mates i data del segle XV. Era un element comú a molts pobles catalans i alguns n'arribaven a tenir fins a 4 per delimitar el seu terme municipal. Durant la Guerra Civil, la creu de Sant Cugat va caure a terra i va quedar abandonada. Als anys 40 es realitza la primera restauració i s'instal·la dins del monestir. Fins que a la matinada del 18 de juny del 2021 una persona s'hi enfila i la fa caure provocant-li nombroses destrosses. La intenció de l'Ajuntament és que la creu torni a aquesta ubicació a finals del 2024 o el 2025 amb una tanca perimetral que la protegeixi.